Per què et vas dedicar? Mira, l'art és una atracció, és una forma de viure, l'art m'agrada molt, i vaig descobrir que em permetia expressar tot allò que jo, d'una manera o d'una altra, soc incapaç de fer-ho, doncs, escrivint, etc. I en canvi, doncs, em puc expressar a nivell del color, especialment, i a través d'una recerca de formes, que és allò que jo gaudeixo, doncs, per fer el treball de recerca una miqueta més complet. Per què un mural d'aquest estil? Perquè és fàcil de transmetre a 2.600 participants. D'altra manera, està, diguem-ne, inscrit més o menys en el que jo entenc una forma simple, la multiplicitat d'aquest element i, per tant, la seva seriació. Per tant, compleix tota una sèrie de pautes que són pròpies ja del meu treball. I per què vas decidir que hi ha moltes activitats obligatòries 2.700 alumnes? Perquè pintar-ho jo ja ho sé fer. Coordinar 2.700 alumnes no ho havia fet mai. Per tant, cada peça és un nou repte. I en aquest cas el repte era la coordinació dels 2.700 alumnes, que el color jo ja el sé posar. Però vosaltres ja heu descobert que també. Molt. No tinc altres paraules que expressar. Quin és el significat d'aquesta obra? El significat d'aquesta obra és la participació d'aquestes 2.700 persones, la capacitat de que tothom pot contribuir. O sigui, aquí tens un nen de 3 anys, de T3, que ja ha participat, i al costat hi ha la peça d'un nen de 18 anys, o de la meva, d'un nen o de la meva pròpiament. I totes aquí tenen exactament el mateix valor. Per mi és la suma, si tots ens esforcem i posem el que hem de posar, podem entendre que l'art no és una que ens resulti distant. Tothom hi pot contribuir. És una manera d'apropar a la gent jove que el món de la cultura no és un món elitista, no és un món distant. Tothom pot entrar en un museu. Excepte que aquí 2.700 persones han participat en construir una obra d'art. I creus que ho has construït? Jo crec que sí, però no tan sols jo, sinó el professor que abans, a més és el vostre professor, que ha parlat, d'alguna manera ho entén molt clarament, i suposo que entre ells i la meva professió, doncs d'alguna manera ha ajudat a difondre-ho i de millor manera. Tens alguna cosa pensada respecte a això? Sí, jo segueixo treballant cada dia, és a dir, no hi ha un moment que les coses s'acaben. Sí. Ja abans d'acabar aquest mural també d'altres coses en marxa, sempre hi ha coses. Donaria algun consell per les persones que estan començant Sí, que amb esforç, amb ganes, amb il·lusió i evidentment amb talent, tothom té possibilitat de fer coses. Bé, ja està. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies.